Això és un tema que va començar fa prop de 50 anys, aquí al Casino Aliança Poblenou. Es recollia una sèrie de joguines per hospitals d'aquí la zona, però això va agafar una segona volada quan Ràdio Barcelona, que després ha sigut Cadena Ser, Prisa i tal, es va fer una mica càrrec de la promoció del tema. Actualment també està el Corte Inglés, també tenim l'Ajuntament de Barcelona, i amb això fem que la recapta de joguines sigui bastant important. Jo parlaria tranquil·lament entre 6 i 10.000 joguines cada any. A més, hi ha molta gent particular que s'atansa fins aquí les portes del casino i ens entrega, com cada any, la seva joguina perquè tothom tingui en aquella nit especial el seu regal. El tema és que Ràdio Barcelona fa una promoció a base de subhastes, d'articles que han cedit personatges, això es fan a subhastes, es recapten uns diners, després Corte Inglés porta unes joguines, nosaltres el que fem és a través de l'Ajuntament que ens porta una sèrie de llocs, siguin hospitals, siguin escoles, ens fa un llistat de la gent que ha sol·licitat el tema i aquí el que fem és el que es feia el primer de tot, vol dir, fem el magatzematge primer de les joguines. Els dies 4 i 5, el 3 comencem ja, però el 4 i 5 són els forts. Amb aquestes llistes que ens passa l'Ajuntament, nosaltres fem aquests embolsament d'aquests joguines, que de vegades són de l'ordre de 300 i 400 joguines per un joc determinat. Vol dir que la feina és molt, hi ha molt voluntariat, i això podem acabar tranquil·lament a les 3-4 de la matinada del dia 5 de gener. El qual vol dir que, bé, que es passen moltes hores, que després has d'anar cap a casa corrents, perquè les obligacions amb la família també hi són i hem d'acabar de fer també els nostres preparatius. Nosaltres hem trobat, amb els anys que això està funcionant, que cada vegada és més gent, quan hi ha un problema sembla que la gent sigui més solidària. Amb la gent que en té menys, jo penso que la gent s'aboca. Aquí ens trobem amb molta gent que veus d'un nivell que penses que no pot deixar, però ells sempre ens porten la seva petita joguina perquè pensen que això pot fer gaudir a algun altre. I aquest és una mica el mecanisme. Cada vegada es va ampliant més, cada vegada hi ha més gent que vol aportar joguines per aquest dia i cada vegada també és la gent que ho demana. Per tant, aquí això es va equiparant. Però haig de dir que és el voluntariat sort d'ell perquè si no això no es podria arribar a fer i que cada vegada és més la feina. O sigui, cada any ens trobem que si abans érem 12, aquest any en serem 20 i que és una mica això. I estem molt contents de poder fer-ho, vull dir que això és una cosa que t'omple perquè per nosaltres és molt important. Després de 40 anys o 47 que va iniciar-se, poder seguir fent any rere any aquest tema.